Aprofitant l'entorn de la sala Marquès de Comillas de les Drassanes Reials de Barcelona, el lloc on segles enrere es construïen els vaixells catalans que dominaven la Mediterrània, Artur Mas ha remarcat la competitivitat de Catalunya. En l'acte de lliurament dels 15ens premis El Vigía a les millors iniciatives en logística, transport i infraestructures, el president de la Generalitat ha recordat que Catalunya concentra una quarta part de les exportacions de l'Estat i atreu un 30% de les importacions, una competitivitat que passa per tenir bones infraestructures. Catalunya, en el conjunt d'aquesta península ibèrica, és el territori que està més ben situat per fer comerç, i per tant d'una forma o d'una altra activitat logística amb Europa, és el que està més ben situat per fer comerç i activitat logística amb el conjunt de la Mediterrània, i és el que està més ben situat per fer comerç i activitat logística amb Àsia. En la mateixa línia s'ha posicionat Xavier Trias. L'alcalde de la ciutat ha recordat que un terç de les mercaderies que Espanya exporta cap a Àsia en avió surten de l'aeroport del Prat. Trias ha destacat la bona posició del port de Barcelona a nivell internacional. Aquest port està en un ple procés d'expansió, no només ha doblat la seva capacitat logística gràcies a les terminals de contenidors, a la terminal BES del grup xinès Hutchinson, sinó que s'ha consolidat com el primer port d'Europa en nombre de creuers. La revista El Vigía és el mitjà de referència pel que fa a la logística, el transport i les infraestructures. El seu origen es remunta al 1895, tot i que ha patit diverses aturades en la publicació. Actualment està en funcionament de manera ininterrompuda des de fa 58 anys. En aquesta 15a edició dels guardons han premiat, entre altres, a l'aerolínia Turkish Airlines i l'autoritat portuària de Barcelona.